Des que el 1909 Lluís Estacen, Josep Maria Soler i Pau Badia van fer la primera travessa d'hivern pels Pirineus, entre la Cerdanya i la Vall d'Aran, diversos van ser els aventurers que van anar enllaçant trams, però ningú l'havia fet de forma integral, de mar a mar, fins al 1966. Els pioners van ser Ferran Casanelles, Antoni Villena i Ricard Gòdia, que van trigar 37 dies. Dos anys després completava la travessa la primera expedició francesa, liderada per Charles Laporte, que aconseguien fer-la amb una etapa menys, però només del Canigó al Pic d'Ori. Si bé la travessa dels Pirineus és una fita emblemàtica per molts aficionats a la muntanya, fer-la a l'hivern no ha estat fins ara una gesta popular i durant 50 anys s'hi han atrevit escassament poques desenes d'expedicions. Marc Breil, després de fer-la el 1996, la va documentar en una guia que és, ara per ara, la principal referència pels qui s'hi volen enfrontar. També per a Xavi Fanlo i Edu Rifà, que fent una revisió de la ruta de Breil per aconseguir reduir el nombre d'etapes a 27, la van completar en 28 dies, entre el 3 i el 30 de març de 2014, sortint del Mediterrani a Portbou i arribant al Cantàbric, a Hendaia. Aquest documental vol servir de motivació als esportistes amants del Pirineu per realitzar una de les millors travesses d'esquí de muntanya que es poden fer a tot el món. Si se porto per cada lloc. I llavors vaig tenir, evidentment, la gran feinada per convèncer a la família i per convèncer a la feina. Els Pirineus és casa nostra, talment. A tots dos els vaig mig enredar, perquè és clar, els de la feina, jo els hi vaig dir que l'any següent no faria vacances. I m'han dit que sí, però jo l'any següent me'n vaig anar a l'Emili. Anàvem davant de banda del Pirineu, i per què no una mica més? Es vam anar engrescant. Jo vaig suggerir per què no començar pel mar. Els Pirineus és el meu terreny de joc, és on visc i on hi treballo i on em sento feliç acompanyant altra gent a descobrir-los. I després a casa els hi vaig dir, mira, és que m'han proposat anar a una expedició de l'Himàlaia i tal, i es van posar a morir. Jo crec que els Pirineus una mica és el que dona sentit a tot el que fem. Amb això vull dir que ostres, que a vegades ens enlluernem i ens agrada i ho fem i anem a fer expedicions molt enllà, però crec que és el que ens permet doncs, valorar també el que fem més enllà dels Pirineus. Ells van dir, bueno, escolta, doncs mira, ja no aniré a l'Himàlaia, però aniré a fer uns dies a Pirineu, i es van quedar molt alleujats. Això, com us va passar pel cap en aquella època llançar-vos? Jo estava... Em va tocar l'Emili molt lluny del nostre país. Em van enviar a la Guinea Equatorial Espanyola, que estava a la Marina, jo. Havia demanat Pirineu i em van enviar a la Marina, coses d'aquest govern. I llavors, allà, vinc amb els amics, postals, la gran nevada de Barcelona, que la gent anava amb esquís per Barcelona, i jo només pensava en Pirineu, en Pirineu, en Pirineu, i estava pensant en fer-la a través dels Pirineus, perquè tenia recollit diverses històries que els anàvem fent parcialment. Li vaig proposar amb el Villena, li va agradar, que era el meu company de sortides d'esquí de muntanya de competició. Li vam dir a un company que es diu Mayen, que és mort, va morir en un poste d'alta tensió, que hi treballava amb això, i ell en principi va dir que no. Li vam proposar amb el Gòdia, que ens veiem perquè ens anàvem a la Molina i ens coneixíem tots en el trenc. Li van proposar amb ell, que era el més jovenet. Jo m'hi vaig enganxar com una paparra. I ell va acceptar-ho, vam començar a moure'ns entre els clubs, els excursionistes, ajudes, perquè clar, ajudes monetàries cap, però almenys de material alguna cosa. Va ser. Ens van, els Poi Puig, de Sant Just d'Esvern, que era un fabricant, ens va fer els esquís molt lleugerets, de la seva gamma, però molt lleugerets, que no sé com no es van trencar, perquè ho van aguantar. Les fixacions ja les teníem, les pells també, els jerseis, no me'n recordo quins els va regalar, botigues d'esport ens van donar alguna coseta,
i alimentació. Gent que ens van enviar alimentació. Tu què més recordes, Carla? Home, d'alimentació jo recordo que vam anar... sí, evidentment, vam fer unes cartes d'aquelles superabundants, sí. Amb tots els formularis que mandava el règimen. A diferents, per exemple, a la Nestlé, que va donar una pila de papilles infantils, que, esclar, era tot un... sona molt que faci molta gràcia, però, esclar, és que en aquella època no hi havia liofilitzats. I això era una alimentació que no puguem baixar als pobles cada dia, doncs necessitàvem algú que ens aguantés. A més, que no hi havia cap refugi en guarda, cap, ni un. Ni un, o sigui que això ens havíem d'espavilar. Vosaltres quina assistència vau tenir? Bueno, la veritat és que en alguns llocs també de la, grans amics i algunes de les nostres parelles pues, es anaven tornant per algun cada X dies, baixàvem en un lloc, ells pujaven, ens trobàvem i de més. Home, perquè carregats hi anàveu, no? Doncs, sí, carregats sí, perquè duíem els estris per fer una camilla. O sigui, els ferros aquells de la camilla desmuntable, que abans passaven, teníem que dur. L'espàtula de recanvi pues, trencava una esquí d'aquella que es cargava en cargols, corda, piolets, grampons... Esquí de fusta, el típic dels esquís de fusta és que amb una clavada tonta et quedessis sense espàtula. Sí. Tingués l'espàtula. Sí, hi havia espàtula. De recanvi, penjat, de recanvi, que escoltàs. Màquina de firmar, màquina de fer fotos i anar tirant. Però no, érem joves, estàvem forts. La travessa del Pirineu és una mica d'aquells projectes que sempre tens en ment, que sempre t'han fet il·lusió, però que a vegades posposes doncs, per d'altres activitats o inclús per anar més lluny o per reptes, per d'altres tipus de reptes, però que n'ets conscient que tard o d'hora l'acabaràs fent perquè és el que et motiva. Són molts anys caminant pel Pirineu, esquiant, escalant, coneixent-lo i bueno, potser és una activitat, en el meu cas, que m'ho prenia com una maduresa, com estar preparat per fer una activitat que abans doncs, la veia com molt agosarada, molt llunyana, i bueno, doncs, arriba un moment que dius, per què no fer-ho ara? Rumiant estratègies, doncs primer la tenda, llavors si tinguéssim algú que vingués en furgoneta de suport, doncs hi hauria algun lloc, doncs, on podríem passar la nit i al final doncs, se'ns va ocórrer allò de l'autocaravana. Bueno, ben mirat, va ser bastant fàcil. Bueno, jo sempre estic disposat, diguem-ne, a apuntar-me a aquest tipus de coses i el dia que l'Edu em va explicar que estàvem pensant de fer aquest projecte i que estàvem buscant algú per fer l'assistència i això, bueno, doncs va ser bastant ràpid d'apuntar-me i de dir, home, doncs jo, com que professionalment m'ho puc gestionar i ho puc muntar, doncs va ser allò de... va. El primer dia que ens vam posar els esquís, l'etapa del Canigó, que bueno, també va ser una etapa molt dura físicament, vens de 3 dies a peu, el primer dia que poses esquís feia molt vent, portàvem 4 dies de vents huracanats, bueno, i més a la zona de les Alberes, i és una zona molt exposada, el vent del nord, i feia molt vent, això va voler dir que les crestes estaven molt ventades, que no vam poder esquiar tot el que volíem, que l'itinerari que ens pensaven que seria molt curt, doncs es va acabar fent molt llarg, tant per les condicions, i va ser una etapa de 12 hores que et fa plantejar, aviam si ho estàs fent bé, no? Perquè dius, si totes les etapes ens hem equivocat d'horari tant com en aquesta, doncs no m'ho més, que era l'objectiu de fer-ho menys de 30 dies, sinó que potser ho acabarem fent en 45 dies, en menys de 30, no? Sí, bona part de l'etapa amb vents superiors a 100 km per hora, cosa que va fer que una etapa d'unes 8 hores acabem sent de 13 o 14 hores. Yes, go. Però bueno, va ser un punt allò de veiem què ha passat, però per sort a continuació d'aquesta venien etapes doncs, que és les que més ens coneixíem per proximitat, tota la zona de Pirineu Oriental, de la vall de Núria, de la Cerdanya, tot això, que va fer que de seguida doncs quedés amb una anècdota d'aquesta etapa. No? Ho veus, Xavi,
Cerdanya ens espera. ¿Ya fue ya el estío o había un problema? No, res. No? Va ser directamente. Directamente y, escolta, y per bon anem, pues vamos a improvisar una mica. Sobre la marcha. O... Sobre la marcha y nos va sortir prou bé. Lo que no sabíem fer sobre la marcha tindrem temps per aprendre-ho. Sí. Mapas en aquella época... La cartografía era molt escassa. Molt escassa. De Pirineu sí. Pràcticament només hi havia el catastral. El catastral, hi ha algú de l'Alpina i qualque cosa més. Però els francesos tampoc hi havia arribat, els mapes francesos, això... No, però... Sí, podia arribar, però també no tenien facilitat tampoc per anar a França a buscar una. Oi, és que els desplaçaments els tenim molt fàcils. I llavors vam començar a recollir i a juntar planells de tot el Pirineu, que en aquells moments era molt difícil. Quasi només hi havia de militars i coses d'aquestes. I a més, algun sector més que altres, Catalunya, algun sector del nord, hi havia algú més, però tot era difícil. Vam estar treballant moltes nits, retallant i a més a diferents escales, mirant d'unificar-ho. I amb això ens vam passar quasi un any, només amb treballs de preparació i els mapes i retallant. No, bàsicament per això el difícil de trobar la informació, no? Devia ser ara relativament molt fàcil. Era laboriós i el mapa, em sembla recordar que encara tinc el negatiu, que feia, vam acabar uns 4 metres i mig de llarg. Si sabeu, això una idea. Els nostres contactes van ser amb aquells nois que eren de l'estació d'esquí de Cerlet, que jo els havia conegut quan aprenien a esquiar a la Molina, que jo m'hi apuntava amb ells i també aprenia a esquiar, a més gratuït, perquè, clar, jo era amic del monitor, i llavors ensenyava amb aquells tres i jo m'hi apuntava. I fem així, fem així. És l'únic que les classes d'esquí que he tingut a la meva vida. Doncs amb ells vam contactar i no me'n recordo com amb els de Pamplona, amb l'Olorón. Sí, això va venir a través de la federació. I després la ruta pel País Basc-Navarrès va ser molt maca, perquè vam començar a posar-nos en forma, perquè clar, veníem d'un cansament d'hores de no dormir preparant la travessa. I vam anar allà amb tren i després vam començar, dale que te pego, fins a arribar a Belagua i a la vall del Roncal, allà teníem ja els esquís. Que l'havíem enviat a l'Ajuntament d'allà, allà doncs ja, i vam pujar a cavall, i l'endemà ja arrencàvem, en sèrio, obrint traça. La primera va ser una gran nevada, i el primer aixopluc va ser en una casa d'un pastor que està amb les ovelles, i vam demanar si podíem dormir allà i compartir amb el pastor històries. Ell amb les ovelles, nosaltres invitant-lo, ell, a galetes. Recordo que encara que ell s'abrigava amb una jaqueta... Una pellissa. Sí, una pellissa de pell de veritat, però feta de l'estiu que tenia. Sí, del bestiar. I ens va explicar que ell encara havia vist onsos. Onsos. A la vall aquella. I despedint-nos d'aquell home, que jo crec que li va saber tan greu, que quasi em sembla que va haver-hi algunes llàgrimes entre tots. Havíem pensat fer els cims més alts del Pirineu Navarrès, de l'aragonès, del català i del francès. Bé, el francès no, perquè és impossible, però sí el Canigó. I vam fer-ho. Però la Mesa de les Tres Reis, us puc dir jo, que estic convençut que no la van fer. Perquè hi ha un galimaties entre la Ni i la Mesa i altres cims, que tots són gairebé iguals, que van pujar amb un cim i vam dir, ho serà o no ho serà? I encara no estem segurs si la van fer. Jo vaig mirar el GPS i no, jo crec que no està. Sí que nosaltres vam plantejar d'intentar fer-ho el més alt possible, o sigui, com més amunt millor, o sigui, com menys haguéssim de baixar al fons de les valls, això feia que fos... que acabis fent menys distància, potser desnivell el mateix, però inclús menys desnivell. El primer cop que vam començar a rumiar les etapes, doncs ja ens van sortir aquestes 27 etapes que vam fer, que llavors les vam acabar fent en 28 dies. Algunes etapes doncs les vam escurçar, d'altres les vam poder allargar en funció del temps, i la clau va ser que, diguem, els punts crítics que teníem marcats, de que si no podíem passar
per algun lloc concret, doncs això ens obligava a fer més volta i segurament doncs algun dia més, doncs vam estar de sort que vam trobar les condicions de neu, si no òptimes, lo suficientment bones com per poder passar per allà, no? Cada etapa teníem com a mínim una variant i sabíem que dependria molt de les condicions que trobéssim, que acabéssim anant per una o una altra alternativa. I finalment van acabar fent l'itinerari més lògic, però bueno, això mai ho saps. Has d'anar amb molta capacitat d'improvisació en funció de les condicions que veies. Hi ha tres punts que determinaven bastant el recorregut, no? De tres passos claus, no? Un era doncs la pica d'Estats, per on te la fèiem. Estava clar que nosaltres teníem la idea de fer-la per on te la vam fer, que és pel cantó francès, o sigui, poder pujar a la pica i no haver de baixar al cantó, diguem, a català, per la zona de Vallferrera, que llavors et complica o t'allarga molt perquè acabes baixant fins molt més avall i tot el que era baixant avall volia dir molts quilòmetres de no esquiar, no? D'anar amb esquís a l'esquena i pel mig de boscos, no? Llavors, el fet de poder pujar per Riu Fred, per el barranc de Riu Fred, fer la pica i poder anar fins a Pinet, i sobretot l'etapa de després, que és la que condicionava, perquè és una zona doncs, que és un terreny complex, que amb un, no fa falta que hi hagi el risc d'allaus molt elevat, doncs, perquè sigui una zona complicada pels allaus, doncs, la vam trobar en una situació bastant òptima. No? Com aquest, també hi havia el pas del Mulleres, o sigui, just abandonar Catalunya doncs, també era clau, si podíem fer el Mulleres, pujar pel Mulleres i travessar cap a Benasque, pel cim del Mulleres també ens estalviava molt bona part de recorregut, també és una vall complicada, un terreny complex, la vall de Mulleres, però que també vam tenir bona sort, i l'altre és la zona del Mont Perdut, també doncs, que havíem parlat, doncs, o la idea era fer-la, i així va ser, doncs, per saltar cap a Gavarnir, o sigui, fer-la pel cantó nord, de travessar el massís del Mont Perdut pel nord, per la Lausana Francesa. Això volia dir pujar al balcó de Pineta, que també és un dels altres passos, doncs, que pocs dies l'any, doncs, està en condicions òptimes per fer-la amb un mínim de garanties de seguretat. S'ha de dir també que quan baixàvem en un poble ens rentàvem, eh? No us penseu que els 30 i pico de dies no se'ns arrestava, eh? Quan tocàvem en poble ens rentàvem. Eh? Jo no me'n recordo ben m'ha rentat en tot l'altre, eh? No, no, ja existia a la Molina, sí. El Can d'Anxú. Can d'Anxú hi havia els militars. Formigal, tot això no existia, sí. Encara. No, clar que no. Encara no. Baqueira acabaven de fer el primer tram de baix. Vau passar just per allà, que devien haver els primers esquiadors a la vida, sí, sí, sí. I així vam passar, que vam anar del destacament de militar d'Anxó, vam anar a parar a Can d'Anxú, amb una nevada impressionant, que és l'anècdota que tenim, de que quan vam arribar a Can Franc, vam veure l'estació i vam dir, hòstia, aquí no ens perdem, això és l'estació, carretera internacional amunt, i vam anar a Can d'Anxú. I quan vam arribar allà, a su sort, tenés mi oficial, que quisiéramos passar la noche aquí. Diu, ¿de dónde venís, de Anxó? Digo, mi comandante, estos tíos vienen de Anxó. Coño, pero si tenemos un destacamento con un teniente y no saben volver, se han perdido y vosotros venís de allí, ¿qué cojones tenéis? Lo que queráis. Más allá, ya, os van tractar de coña. Bàsicament el dia a dia començava al dematí ajudant-los amb el tema de l'esmorzar i a preparar, fer els preparatius per començar l'etapa. Llavors, normalment, de seguida quedava sol. Llavors ja havíem parlat de quin era el lloc teòric de trobada del vespre i durant el dia bàsicament tenia les feines, el que seria
de logística, de compres, de mirar que l'autocaravana tingués aigua, de canviar les aigües brutes, bueno, que estigués tot a punt, sobretot anar a comprar, va ser una cosa que vaig haver de fer diàriament, molts cops, llavors algun encàrrec vari d'anar a comprar alguna cosa especial, alguna gestió que vam haver de fer per reparar algun esquí, bueno, coses molt concretes, i, bueno, i molts dies la feina que tenia era fer els quilòmetres fins al següent punt, que ells en línia recta eren pocs quilòmetres i a vegades amb l'autocaravana eren etapes bastant llargues. Sí que és cert que amb un telèfon mòbil no sempre tens cobertura, però bueno, no teníem aquella incertesa en quant a no trobar-nos o més enllà d'algun moment puntual quan arribaven i no veiem el company o pensant que no podríem arribar-hi a final d'etapa. Un dia que no teníem cobertura, teníem la sort que hi havia un acompanyant que els va acompanyar en una etapa que portava un telèfon satelital. En Lluís Calvo, en aquella etapa, per exemple, vam haver d'escurçar-la perquè va haver-hi un baixant del port de Gistaín cap a Viadós, a unes allaus enormes que havíem de superar doncs, més de, una barrera de més de 20 metres de caos de blocs de neu i gel, i un tram que amb esquís el pots fer en 20 minuts vam trigar més de 3 o 4 hores. Següent doncs, de Gavarní també fins al Vinyamal, doncs, són terrenys que ho has de trobar en bones condicions a nivell nivològic, no? A nivell meteorològic doncs, ja està més o menys acostumats i si fa mal temps doncs, no té per què variar l'itinerari, sí, però a nivell nivològic doncs, sí que doncs, si hi ha un risc de llaus doncs, elevat doncs, et pot fer variar molt l'itinerari. No? Jo crec que són gairebé aquests tres punts que són els punts claus de la travessa, que el fet de poder-los fer per allà, on havíem pensat, doncs va fer que guanyéssim molt dies i moltes hores de travessa. Sortia amb un vent infernal que en tres dies pràcticament ens fa tirar enrere i abandonar. Trobar-nos un anticicló de 15 dies de luxe per tota la part central i tornar una altra vegada a un temps infernal l'última setmana de travessa. I a part d'això, doncs, bueno, la companyia també, la gent que ens ha vingut a veure durant la travessa. D'alguna manera, el que teníem sempre a sobre, o la preocupació que teníem sobre com estaria la neu, les allaus, és una de les, potser la gran incertesa que tens, com estarà la neu i si et permetrà o no passar-hi. I ara més cap al final, que ja portes les piles més carregades i això fa doncs, que se't faci menys dur, no? També portes ja l'entrenament de tots els dies de ruta i et veus més capaç d'afrontar doncs, situacions més dures. No? Però tot i això, doncs, el fet de que fes molts dies de mal temps va anar acumulant molta neu. Les situacions ja hi havia una certa inestabilitat i això va fer que algun dia, doncs, amb algun tram de l'etapa, doncs, sí que haguessis d'anar amb molt de compte pel tema dels allaus i hi havia condicions bastant extremes. La gran fatxa, Edu. Molt. Sé que avui t'ha costat i que has pujat per el passat que has pujat. La gent de Gallego vam remuntar fins al Coll de Fatxa, d'allà al Pont d'Espanya, les Olers de Gop,
Gavarní, Pineta, o sigui, Bielsa, i de Bielsa jo vam anar a dormir en una central elèctrica que hi havia pel camí, vam anar aprofitant. Per Sant, sí. Després ja cap a Viadors. I cap a Viadors, no? Sí. Ja, ni pistes forestals, tot el que nosaltres hem fet de pistes forestals no existien. No. Les pistes que hi havia eren de construcció hidroelèctrica i res més. De forestal pràcticament no hi havia res. Almenys no ho recordo, jo crec que no. I de Boca Sud del túnel vau saltar cap a... Salardú. Vau passar Port de Rius? Pel de Rius no, pel de la dreta, que és Estany de Mar. Que no hi ha, jo he anat a l'estiu i no hi ha ni camí. O sigui, cap a Rius sí que hi ha un camí, però cap a l'Estany de Mar no, però amb la neu li van fotre per l'Estany de Mar. El coll de Corangles. Sí, per sota del Tu Contesa. Me'n recordo que veiem el Tu Contesa a la dreta i Tu Contesa, és l'únic que m'ha quedat aquí. Tu Contesa, aquest me'n recordo. I llavors sí que ha passat l'Ardú. I a més a més, jo tinc un bon record del Tuc de Comtesa, perquè coi, el Tuc de Comtesa era l'únic cim de Pirineu que havia fet, que el vaig fer amb el meu pare als 14 anys. Això m'ha quedat, aquí ja en parlava. Aquest és el Comtesa. El tenies clar, I quan vam, després d'haver fet la Neto i tirar aquest lloc, després ja vam anar a fer la Pica. I a la Pica, a la Vall Ferrera, me'n recordo, vam anar al refugi i vam trobar un pa d'aquells de 2 o 3 quilos, sec de l'estiu. Imagineu-vos-ho, de l'estiu passat, que tenia mesos. I hi havia una serra d'aquestes com la de Montserrat, saps? Aquesta serra que diu el Montanyat, que la corda la tensa, i hi ha una serra ras fent llesques i encenent la estufa i allà caldejant-lo i posant-lo... Però tot això, vam prendre totes les precaucions higièniques... Tota la banda que es veia arrossegada de barraques, la vam tallar i la vam treure. I llavors l'endemà va ser llevant-nos d'hora, corrents cap a la clàssica, però a la inversa, que durant molts anys s'ha fet, de Núria a la Molina, però aquí la fèiem al revés, és dir, pujar a Puigmal, baixar amb una esquiada sensacional fins a l'estació, com aquell que diu, quasi, on en aquell moment arribava el cremallera. La família, no? Sí. Un cremallera express, tota la família, molta emoció, molta. I ja quan vam arribar a Núria, tota la família, d'allà ens vam anar caminant ja cap al Canigó. En Núria va deixar els esquís, ja. Sí, ja va deixar els esquís perquè era un any de poca neu. Un any fatal de neu. Ara, la baixada del Puigmal va ser molt maca. Bueno, parece que eso... Mira, mira, el vértice del pico de Nayet. Pico de Nayet, lo tenemos. Bien, se ha abierto un poco. Parece que vamos bien. Bueno, aquí vuelvo a ver. Mira, placa. Pequeña aquí. Ayer llegamos hasta aquí, básicamente porque la asistencia no pudo subir más arriba. Nosotros tampoco, porque llegamos a las 9 de la noche, o sea que ya fue bien. Y hoy nos vamos todo recto para allá, a ver si llegamos a Juliza, sí o sí. Posar pells, una operació que hem fet en alguna etapa fins a 6 vegades. Avui esperem només fer-ho dures. Una etapa especialment dura va ser la de quan vam arribar a Belagua, que també va ser una etapa maratoniana degut a la gran quantitat de neu que havia caigut. Durant el trajecte ens van caure, vam desencadenar 3 allaus, sempre intentant que fos de forma controlada, però hi havia unes condicions extremes de vent i de mala visibilitat, i quan ja et sembla que tens l'etapa encara, les zones boscoses que més o menys eren segures, la gran quantitat de neu feia que fossin gairebé impracticables, no? I va ser una etapa que hi vam estar 16 hores, com aquell que diu, ja ni ens esperaven. Just després va ser quan vam decidir fer la jornada de descans. Cucu, pues mira, estem a 1750,
a la olla del Portillo. Acabem de sortir i ara hem de flanquejar i intentar arribar abans que puguem a Belagua. A nosaltres ens toca agrair-vos la haver obert aquesta aventura i aquesta ruta, ser pioners, molt bé. I bueno, haver-nos mostrat el camí i esperem que... Un plaer. Que això... Un plaer. Bueno, és això, no? És admiració per... En l'època, no només en l'època que vau fer, també en els pocs dies que ho vau fer, perquè, de fet, les referències que nosaltres vam trobar quan provàvem quan buscàvem informació per fer la travessa, doncs, si hi havia el llibre d'en Brel, que el feia amb 42 etapes, els militars espanyols, que la van fer llavors uns anys... Quin any va ser? Que van fer Van fer el 95. El 95? El 2005. Això, el 2005, doncs, ho feien amb 45 dies, em sembla, 46. Mm-hmm. Vull dir, en aquell temps, amb el material d'aquell temps, i a sobre fer-ho amb... Quants van ser? 37 dies, però pues clar, van fer d'un mar a l'altre, no és només el Pirineu. Sí, no. Van fer Pirineu i Escacs. Sí, no va estar malament. Jo vull insistir en una cosa, que potser és una actitud personal meva molt especial, i és que per mi la satisfacció més gran no va ser fer una primera, sinó va ser l'experiència humana de compartir els companys, de disfrutar la muntanya, i prou. Mm-hmm. Jo, només amb això ja és el gran premi. Sí. És el gran premi, i crec que tot el que va a la muntanya, sigui la motivació que tingui, si ho disfruta, que li faci bon profit. Sí. En esta última etapa con esquís, ahora llegando al collado de Imbala con unos buenos cornesotes. Pero bien, mejor sin sol, que nos evita los temibles aludes de nieve reciente húmeda. Y salió el sol en el momento justo. Después de pasar las zonas expuestas, aludes de nieve húmeda. Perfecto. No sé tú cómo lo ves, pero yo me niego a hacer este flanqueo. Yo bajo y subo. ¡Qué disfrutada, eh! Una galletita. ¡Pic de Lori! Ya se ve ahí. Increíble, magic. Arribar per aquestes valls amb aquesta neu al Pic de Lori. Que maco que és. A sobre és un pic esbelt. 3-4 hores ens separen d'allà. Home, és un dels moments que de màxima felicitat, perquè estàs encara amb els esquís als peus, portes a la motxilla tots els dies, totes les hores, totes les vivències, des de que has sortit, sembla que portàvem ja 23 o 24 dies des del Mediterrani, des de Portbou, i saps que has acabat una part important, que és on acaben els Pirineus més alts, el darrer cim de 2.000 metres. I ja saps que el que et queda és colla avall. És a dir, saps que si no t'ho impedeix una lesió, arribaràs fins al Cantàbric i completaràs la travessa. Jo crec que és important conèixer bé els Pirineus, i el sorprenent d'això és que quan fas una activitat com aquesta, doncs jo vaig quedar parat amb mi mateix de com t'omple aquesta activitat. Més, jo per mi és de les millors activitats que he fet a nivell alpinístic, malgrat haver estat als Himàlaies o als Andes, i em fa sentir molt bé, doncs, que tingui aquesta valoració doncs, dels Pirineus, perquè realment els aprecies molt, i que puguis trobar una activitat que t'omple tant com d'altres activitats que hagis pogut fer, amb serralades més importants, doncs em fa sentir molt bé. Arribant al cim del Pic Ori. Punt final de la TPE. Ara vindrà la TPE sense E. Xavi, seguimos con esquís. Moltes felicitats. Vamos a seguir con esquís con un día más. I el mar, tio. Allà baix hem vist el Cantàbric.
Bueno, yo tengo la sensación de formar parte del proyecto, tot i no ser-hi, ¿no? Tot i no fer esquí de muntanya y no sé qué. Era un continuo de horas, tot i tenia moltes hores lliures teòricament, però que en realitat van ser molt poques les hores lliures. I això és que realment el projecte era meu, encara que jo no estigués esquiant, no? Vull dir, jo em sentia part del projecte, punt de, també de nervis, patiment alguna estona, de no saber que seus a les 8 de la nit i no han arribat i no saps si ha passat res, si no ha passat res. O sigui, les normes eren, tu a la nit no pateixis, si no arribem, l'endemà ja ens comunicarem, no? Ja ho tens clar, però realment quan estàs treballant, bueno, és això. Però jo realment el que em quedo és això, que realment em vaig sentir part important del projecte. ¡Está todo lleno! ¡No se puede! Ahora no estoy cansado, ¿eh? ¿Falta molt per andaia? Falta una mica, re, un parell de dies. Bueno. Sí, porque a vegades busques reptes, dèiem abans, de ascensions o d'escalades, però això, jo crec que si no es fa més, també, o si hi ha tanta poca gent que ho hagi fet així de mar a mar, és perquè no es coneix el grau de satisfacció que comporta, jo crec. Sí. Vull dir que ens sembla més important fer un cim o anar a fer... o potser tots els 3.000, i en canvi fas la travessa així, a l'hivern o a l'estiu, inclús, però dius, hosti, té un, almenys, jo crec que parlo amb els dos, eh? Un grau de satisfacció sí. És molt total. Sí, és molt gratificat. La gent es pensa que és més complicat del que en realitat ho és. Sí, estic totalment d'acord. Això ja no ens ho treu, aquest record el tenim a dins, això no ens ho treu ningú. No, tota la vida ho recordarem. No vol dir que ara, si algun d'aquests que es dediquen a competir, doncs agafen el testimoni, igual ho fan en 12 dies, no? Però, i si s'ho passa bé, estupendo. Ara, si per fer un crono o un retall de calendari les passa magres i després diu que no li ha agradat, doncs que es foti. Clar, home, és que no. Sí, sí, és el que dius, que més enllà del temps que hi estàs, és la... És la motivació que tinguis de gaudir-ne. No crec que sigui el cas, perquè corren molt, pateixen molt, però s'ho passen molt bé. Tu et llançaries a fer-ho, t'ho has plantejat, fer-ho alguna vegada? Alguna vegada sí que m'ho he plantejat, no? per això que diem, els Pirineus són casa meva, trobo que és un terreny impressionant. Poder no m'he plantejat mai la travessa sencera, perquè potser és, ara estic pues, competint una mica més o fent l'esquí de muntanya una mica més per mi, i és un repte doncs, que demana molta logística, demana molta preparació física, mental i bé, com deia, també de logísticament. Has de trobar les condicions, però bueno, sí que és una cosa que no descarto en un futur de fer-ho. Però també el fet de que bé, que els Pirineus a la neu és un bé bastant escàs i bastant capriciós, fa que encara tingui més, un al·licient més fort fer la travessa al Pirineu, perquè és una cosa que no sempre es pot fer, no? Es fa molt a peu i amb bici de muntanya i de carretera, però amb esquís poca gent l'ha fet. I és una activitat amb molt d'atractiu, ja que poder fer-ho amb el teu esport, una activitat d'aquestes característiques, doncs sí que ens faria gràcia fer-la. Segur que si la faig, no només serà per mi, no només serà l'objectiu de la travessa als Pirineus, sinó que serà la travessa als Pirineus en tants dies, o jo com a esportista, no, veig, per mi li poso un caire una mica més esportiu, no? I sí que ho he plantejat, però bueno, potser en un futur. És un projecte que requereix temps, requereix dedicar-hi esforços, requereix uns certs coneixements tècnics i de, sobretot del terreny, no? Per saber els llocs on s'ha de passar. I això fa que ara mateix, amb l'activitat frenètica que ens comporta la competició, no? Que tinguin gairebé cursa cada cap de setmana, és un projecte que tens, bueno, allà en un calaix del cervell. Ho veig bastant dur, sobretot si tenim en compte que no, és una, no vas per pista trepitjada, molts cops no trobaràs traça, i en 10 dies ho trobo un projecte molt, molt ambiciós. Crec que en uns dies més una mica més realista, sobretot, clar, ens posem en la situació 70 quilòmetres per terreny alpí i 4.000 de desnivell, havent d'obrir traça, havent d'orientar, amb condicions que canvien, jo diria potser dels 15. Amb esquís
pots estar molt fort, que si tens un metro de neu nova i has d'obrir traça, aniràs més lent que una persona 50 vegades menys entrenada que tu un dia que té neu primavera, la neu dura i pot lliscar ràpid. En esquís hi ha molts factors externs que influencien, però si enganxant un bon temps, un bon anticicló i amb la neu a lloc, en quantitat de neu i la neu en bones condicions, es podria arribar a fer, si potser menys de 15 dies, acostar-se als 10 dies, potser seria difícil amb una gran logística, evidentment. Sí que en plan de, potser com una cursa cada dia, una furgoneta que et anés seguint i et anés avituallant, es podria arribar a fer molt ràpid. The last day. Últim dia. Avui a Mandaya. Pues 20 anys després, torno a arribar caminant a Mandaya. Els mateixos pantalons. Molt content d'arribar en 28 dies. No es tracta tant de popularitzar-la, sinó d'apropar-la a la gent que la pugui gaudir i la pugui, bueno, esperem al màxim i que pugui viure també en aquest terreny, o pugui viure aquesta experiència. De fet, la meva feina de guia muntanya, el que faig amb la meva feina és apropar la muntanya i amb molta gent i permetre'ls viure aquests somnis, no? Doncs amb aquesta experiència, doncs, espero, doncs, això, que altra gent s'atreveixi, doncs, i pugui llançar-se a aquest repte.